Les primeres vegades sempre fan il·lusió, són màgiques i especials. Avui, aquí, viurem una primera vegada. I és que és la primera vegada que cuinem ostres. I pensareu, i per què ha fet falta tant de temps per cuinar unes ostres aquí, al Cuines? Doncs, la veritat, vine, ja. Jo sóc d'aquells que pensen que una ostra, l'únic que vol és obrir-la, i llimon una mica, i està. Però he trobat una manera que està a aquesta alçada. Potser algú de vosaltres una vegada us ensenyi i dirà que no, però ja veureu per què. Tot acaba tenint un sentit. Aquí hi posarem una mena de vinagreta ponzo que acabarem fent amb l'escalunya, api i una sèrie de coses més. S'ha de tallar molt petit i ho anem introduint. Vinga, doncs això ja gairebé ho tinc. Són les fulles més tendres de l'api. Tot això ho poso cap aquí dins. Ràpidament. Posarem vinagre d'arròs, 60 mil·lilitres. I aquí he preparat tot de coses que vull netejar una mica perquè us ho vull ensenyar tot i us ho vull ensenyar bé. Porto una naranja d'aquestes petites, porto una taronja i aquí porto yuzu. Yuzu és un cítric japonès. L'he demanat així ben verda. Si no, acaba tenint unes tonalitats entre grogues i taronges, també. Com una mandarina, bàsicament. I el que farem és suc de mitja taronja, una aranja, perquè aquests punts amargants també els trobem aquí, i els sis els acabem de potenciar, i el yuzu. Mireu, com és per dins? I trobem tot de llavors. I un colador. I ara aquí hi afegiré el suc. I en dues hores que el tindrem a la nevera, ja n'hi ha prou. Si dieu, i si no són dues hores exactes? Podeu tenir-ho, és a dir, us ho podeu preparar d'un dia per un altre. De fet, si ho tinguéssim d'un dia per un altre, ens quedaria fins i tot millor. Però en dues hores ja és suficient per fer-la servir pel que l'anem a fer servir. I això és una mena, doncs això que deia, de vinagreta ponzo que preparem. Que si no és per les ostres, pot ser per un peix, també es podria fer. Ja tenim aquests 30 grams de sucre, tota la resta, menys el gingebre. Ah, m'estic deixant el gingebre, me'n vaig cap al congelador. Gingebre. Punt més aromàtic, això que pica una mica, que a mi m'agrada. Agafaré aquest que és més gros, però no li posaré tot. Més o menys hem de posar com una meitat d'un ditet, i amb això ja farem. I podríem posar, per exemple, ara una mica de salsa de soja per potenciar el sabor, per fer afegir umami, però nosaltres hi posarem colatura d'anxova, que aconseguim exactament el mateix, i a mi m'agrada més.
Així, com si fos una culleradeta de postres. I ara sí, cap a la nevera. I ara sí que el deixo aquí 2 hores i mentrestant endreço tot allò, tapo bé aquesta taronja, que l'aprofitaré més tard. Estic acabant de separar totes les fulles. Aquí hi ha una barreja. Això és un tant per tant de menta i coriandre. I el que farem amb això és un oli. Per fer aquest oli, ja són netes, eh? No us penseu que això és per netejar. El que fem és que pugi la clorofila i augmenti bastant el color i també l'aroma. Les escaldo amb aigua calenta i ràpidament les asseco perquè no s'oxidin. Després les poso aquí, en aquest bol que m'he posat ben lluny per complicar-m'ho bé, amb aigua i gel. Agafaré més paper de cuina o un drap després i les tornaré a assecar. I poso més paper de cuina perquè ara el que anem a fer és eixugar-ho. Per fer aquest oli n'hem de treure tota l'aigua, perquè ja sabeu que l'oli i l'aigua no... Recordeu la primera vegada que vàreu menjar ostres? Quina heu menjat? Això de l'ostre una mica és com el coriandre, saps? Hi ha qui li agrada moltíssim i hi ha qui el detesta. Ja sigui per la textura, ja sigui perquè hi ha gent que tot tant de mare a la boca no li agrada. A mi m'agraden molt. Fora. Veieu que ens manté el color ben verd, ben viu i ben intens? Doncs això és el que aconseguim amb aquest escaldat i després tallant la cocció. La reservaré aquí, que es vagin xupant i anem a fer aquest oli amb oli d'oliva extra verge. Sempre que feu olis aromatitzats o maioneses, qualsevol tipus d'emulsió, si pot ser, escolliu un oli d'oliva extra verge que ja sigui madur, que hagi perdut certa força, per una banda, i després d'una varietat que sigui més suau, com per exemple l'arbequina. I per divertir-nos amb altres olis podem fer servir altres varietats més potents. Mireu, l'oli el tinc aquí. Però això ho guardem perquè és per la part final, per l'emplatat. Per l'emplatat d'aquestes protagonistes. Aquestes són les importants d'aquí. Mireu, aquí tinc 3 tipus d'ostres. Aquesta d'aquí, l'ostra plana o gallega, que com el seu nom indica, ve de Galícia. I aquesta d'aquí, i aquesta, que són de la varietat japònica, que com el seu nom indica, venen. Aquesta de França i aquesta del Delta. La del Delta, veieu que és com més rústica per fora, l'aigua és més calenta, i en canvi la francesa doncs és més llisa, no és tan rústica i no té tants organismes enganxats. Veieu, aquí en tinc d'oberta i aquí en tinc d'oberta. I què ens passa de vegades? Perquè hem parlat de qui li agraden i a qui no, i hi ha qui no sap si li agraden o no perquè no han tastat mai. Heu de mirar de tastar-ne. Què hem de tenir en compte?
Home, si ens les obrim nosaltres és no fer-nos mal, que m'han dit que hi ha qui de vegades es fa mal a l'obrir ostres. Però si us hi fixeu, que aquesta d'aquí la tenim oberta, el que hem d'anar a buscar és aquest múscul que té aquí. I quan introduïm doncs, el ganivet o el tall ostres, és apretar aquí. Llavors, deixa de fer força i clac, ja la pots acabar obrint. De vegades ens hi pot quedar trossos de mareperla, és a dir, de nacre, de closca, sí, i després l'hauríem de rentar una mica. Si la rentem amb aigua de mar és fantàstic, i si no tenim aigua de mar, doncs fem amb aigua mineral i sal el mateix percentatge de l'aigua de mar, suquem una mica i així no perdem tots els seus sucs. Aquest d'aquí, perquè l'ostra sempre és viva, aquest d'aquí no l'acabem de treure fins al final, podem voltejar o no, i seria quan hi tiraríem la llimona i ens la mengem. I ens hem d'atrevir a menjar-ne perquè és... La primera vegada que la cuinem al cuines, però la primera vegada que et menges una ostra supera les expectatives. Aquestes ja me les enduc. I aquí són amb les que em quedo. Aquestes són del número 3. Nosaltres podríem tenir doble zero. Són unes ostres molt grosses. Jo les utilitzava per fer una salsa d'ostres, un caldo molt potent. Després tindríem les del 0, les de l'1, fins al 5. El 5 és ben petitó. Aquestes del 3. És la mida que a mi més m'agrada per menjar. I després, depèn d'on siguin exactament, o de com sigui l'aigua, o si hi ha un moment que hi ha una alga que els hi dona segons quin sabor, doncs són més potents, menys, més salades, menys, i tot això doncs depèn precisament de l'origen i de l'època de l'any. Hem dit que el teníem més o menys per aquí, i hem de buscar. I després, com us deia, una vegada la tenim així, tallo el múscul aquest d'aquí, i la podem voltejar o no. A mi no m'agrada voltejar-la, però voltejar què vol dir? Veus, quan tallem ja ens comença a anar a deixar tot el seu suc, vol dir agafar així, i li fem la volta. I veieu, ja té tot el seu suc aquí. I si no és bona? No els dono l'hora. Bueno, vaig obrir aquestes. No me n'he menjat gaires més, eh? Mireu, això d'aquí és... Si això és l'alfàbrega japonesa. N'hi ha de morat i de verd. I anem a fer-ho allò bonic, bonic. Anem a tallar unes fulletes rodones... Així. Bueno, és que de fet amb una faig, eh? És a dir que amb una faig. M'agraden que les ostres estiguin a temperatura xula. Si són... M'agraden fredes, fredes. Posem unes algues per fer-ho més bonic. Faig aquí espai, agafem... Ara quina agafes, saps? Podria anar-les tastant totes i des... Bueno, no, aquesta. Posem aquí... El dubte era si colar-ho o no. I al final no ho colo. Posem aquest ponzo que tingui... tant l'escalunya com tota la resta. Mira-la, eh? Que fa patxoca. També us he de dir que en escabetx m'agrada molt. Sempre que hi incorporem una acidesa,
els hi afavoreix, perquè et desgreixa i en pots menjar més. Llavors ets capaç de fotre-te'n una dotzena, allò, saps? Ràpid. Vinga, doncs. Brutal.